quedar-vos temps a vosaltres, o sigui que aneu pensant, perquè farem això de que baixarem i vosaltres pujareu i xerrareu. Jo us he de dir que a mi em fa molta... Bueno, primer, que em fa molta il·lusió que m'hagin... que està aquí entre... Bueno, fa molta il·lusió estar aquí dalt, és, perquè us ho he de dir diferent. I em fa molta il·lusió, sobretot, de compartir-ho amb gent que per mi són mestres, no? Ja, en lloc d'ells, que està... No? Ens hem de fer una foto perquè la gent sàpiga que estem aquí junts. La Dolors Reig, que bueno, aquesta taula rodona que ella explica el sonar, estava amb la Maria Cortés i jo i vam sortir corrents darrere d'ella, la vam aturar les escales i vam fer momento fan. Que ens agrada, ens ha agradat molt. Patètic total, o sigui, aquell moment patètic de la vida que després li vaig recordar perquè va ser mestra meva ara fa poc amb un postgrau, no? O sigui, que realment estem en un... I la Neus Arqués, que fan absoluta, per favor, agafeu això que ha dit el paperet aquest i comenceu a fer-ho, que us canviarà la vida. I jo crec que dintre de l'administració m'ha fet molta il·lusió que diguessis que penseu fer una sessió d'això. Jo crec que dintre de l'administració ens hem de desaborregar, perdoneu que sigui tan clara, i deixar de pensar que som un nivell C16, formació no sé què, del cos dels... No, som éssers i no tenim més vida que aquesta, si no aprofitem aquesta per ser el millor possible per nosaltres, no en tindrem cap altra. O sigui, deixeu, sortiu mentalment del món dels nivells i de... En el fons, jo crec que algun dia el que hauríem de fer és una d'aquestes, jo vaig començar sent un C16 fa 30 anys i tocant els nassos molt i sent molt crítica i bueno, doncs arriba un moment que fas unes altres coses perquè la crítica positiva i constructiva s'agraeix i s'agraeix també dintre de l'administració pública. M'ha agradat molt el que m'ha dit ell de mi perquè sóc el caos amb potes, això que diu de no, té una metodologia, metodologia, ja veureu que res del que m'havia apuntat és el que estic dient. Sí que m'havia apuntat una cosa, que és que jo no sé si el tastaulletes neix o es fa. Jo el que sé és que a mi m'interessa tot. O sigui, jo crec que aprendre és el més interessant del món. I quan et sorprenen és el subidon de la vida. O sigui, una cosa que... Això, el moment... Això no en tenia ni idea, és meravellós. O sigui, jo recomano molt el que diu ell de mirar-vos el Twitter al matí i arribes amb les piles carregades. Jo encara no sé què vull ser quan sigui gran. Ja sé que ja estic més a prop de la jubilació que del començar a treballar. Però, bueno, pues trobo que hi ha molts camins que ens poden fer, que ens poden servir, que ens poden fer feliços. Teoria de gurusses. Jo un dia vaig dir que volia ser gurussa, ja us ho dic perquè ho dic sempre, gurussa, femení de guru. Teoria de gurussa, que us regalo. S'ha acabat l'era d'especialització. Ja no som no sé què. No, deia un Unamuno, que era un senyor molt savi, que un especialista és un senyor que sabe cada vez más, de cada vez menos, i acaba sabiéndolo casi todo, de casi nada. Això ja... Vale, gràcies, Unamuno. O sigui, gràcies per donar-nos la frase. Fin. Hem d'intentar ser persones del que es diu persones T. Hi ha una cosa de les quals sabem molt i moltes cosetes de les quals sabem alguna cosa. I el veritable coneixement és connectar. I quan connectes del que tu saps molt amb la física quàntica, és quan et surt la creativitat i la cosa brillant. I per això cal, com deia el Jordi, gent diferent. Calen equips amb gent diferent. I si pot ser, els que, si aquí hi ha gent que maneu, millors que vosaltres. Envolteu-vos de gent que sap més que vosaltres. Si us envolteu de gent que sap menys que vosaltres, no aprendreu res. I això acaba creant una intel·ligència col·lectiva que és superior a la intel·ligència individual de cadascú. Per tant, no tingueu por, ningú us traurà el lloc, ni la cadira, ni res. Jo hi ha una cosa que vaig decidir fa uns quants anys, que era millor que hi havia sentit, jo crec, que l'Évole, que era millor demanar perdó que demanar permís. Això va fer que ens féssim molt amics del senyor Graells, a qui no li vaig demanar permís per obrir webs i blogs i coses així, però bueno, ara és amigos para siempre i ara li faig cas, eh? Però, no, és que si no em pega. Però sigueu capaços de ser trencadors, de no tenir por. Jo crec que estem vivint una societat on hi ha massa por al fracàs, a la crítica, bueno, doncs que millor, més val que ens critiquin per el que fem que per el que no hem estat capaços de fer. A tot això, clar, ens hem trobat en un temps de crisi que ens ha tret de la zona de confort a hòsties.
sigui, ha vingut la crisi i ha fet pum, i quan ens pensàvem que nosaltres ja sabíem el que érem i el que anàvem a ser quan fóssim grans i tot això, ens ha tret del lloc. I això és el millor que ens pot passar. Ara que molta gent ha sortit de la zona de confort, ostres, no ens acomodem en la nova zona, anem a tenir sempre un pauet fora, i és aquest aprendre de coses diferents que passen i d'escoltar molt a la gent que ens parla. Hi ha una frase que jo crec que l'hauríem de tenir tatuada al braç, que és que cadascú de vosaltres i cadascú de nosaltres som el que sabem i no el que fem. Per tant, tornem al lloc on estàvem abans. El que tu aportes i el que a tu t'enriqueix és allò que saps. El que fas és transitori. En el fons, en el moment en què et traslladen a un altre lloc o treuen aquell lloc o, o algun dia tinguem govern i tornem a tenir caps que vulguin canviar les coses, el que nosaltres sabem no ens ho traurà ningú. Per tant, apreneu molt i estigueu convençudes de tot això. Diferenciar-se, sí, és important, no us feu excuses, és que no val per res, prou ja de, i no tira mai la tovallola, que això és com important perquè ostres, perquè cal, perquè a més cal, perquè la vista que la gent té sobre els funcionaris és aquesta gent que s'acomoda i que tira la tovallola, i jo crec que necessita estar segura que dintre hi ha gent que està intentant canviar les coses des de dins. I no sé què més us volia dir, jo crec que ja tenia moltes notes i ara, clar, evidentment... Ah, sí, com viure l'accés de coneixement? Va, vaig a ser pràctica, vaig a treure gurusisme i vaig a ser pràctica. Jo el que faig és el que ells diuen, tenir RSS, el Feedly, ser molt ràpida llegint, o sigui, no cal llegir-se cada article a fons, amb el titular ja vas intuint si una cosa és important i te l'has passada la primera vegada i ja la tornaràs a recuperar. Tot això ho guardo en un pocket i després sí que això ho llegeixo. Les coses, llavors tinc una sèrie de formats en els quals hi ha una cosa que es diu FTT i FTTT, que el que fa és que tot allò que jo faig de favorit al Twitter m'ho guarda en el pocket, tot allò que jo en el pocket li poso una pestanya, diguem-ne, un tag, ho porta en un drive que tinc compartit amb la gent. Llavors, quan hem de treballar el butlletí aquest de cultura digital, la gent entra allà i sap quins són els articles sobre els quals podem basar-nos per treballar qualsevol cosa. Crear-se metodologies de funcionament en l'època aquesta de la infoxicació no és tan complicat. O sigui, si no, després parlem i fem una mica de mapa. El que no heu de deixar mai és d'intentar trobar quines són les fonts importants, quines són les fonts serioses i diversificar una mica, no anar només a el que és el vostre, perquè de vegades la informació et pot venir d'un lloc que no tingui res a veure. I l'última cosa, aquests temps són els vostres. O sigui, aquesta cosa de... Jo tinc un projecte que sempre faig així per... en plan... que es diu Projecte Herodes. Estic farta de cursos de robòtica per nens, cursos de programació per nens, cursos de... per nens. No, o sigui, és... vale, no? És l'època dels nens, però també és la nostra. No viurem una altra vida després en la que nosaltres serem nens i aprendrem robòtica. A mi m'encantaria ara fer, no?, allò... play... i tornar a tenir 25 anys o 20 i aprendre, jo què sé, no?, com fer videojocs, però no. Per tant, hosti, prefereixo aprendre-ho ara. No us poseu en l'excusa de soc massa gran, no sou, ningú és massa gran. I ostres, aprofiteu totes aquestes eines online que hi ha de coneixement i per aprendre gamificació, que això us pot ajudar en temes de formació, no? Apreneu-les ara, perquè... per quan els nens ho hagin après, vosaltres ja estareu jubilades. Ja està.